Volem mostrar-vos també una altra Mallorca. No la que coneixem, sobretot la que no coneixen la majoria de turistes que ens visiten, del sol i platja, l'autèntica, aquella reservada per nosaltres, la de veres. Avui hem convidat a una persona que du 25 anys, un quart de segle, ja me direu, fent fotografies. Les seves fotos d'alguna manera volen plasmar la natura que ens esvolta, fins i tot aquelles espècies endèmiques, aquelles races autòctones. Què vos he de dir? Són una meravella. Biel Cervera, benvingut. Gràcies per estar avui a Bon Dia Balears. Avui vens acompanyat de les teves càmeres, són aquí damunt la nostra taula i, clar, són capaços de plasmar-ho absolutament tot, imagino. Depèn de què hi hagi darrere de les càmeres, no? Però sí, això és un equip relativament complet, sí. Deien que fa 25 anys que estàs plasmant l'altra Mallorca, aquestes fotografies de natura. A un nivell i un altre, però sí, jo tenia... La meva primera càmera me la va regalar un conco meu, jo tenia uns 16 anys, és a dir que fa... En tinc 45, i ja em fa... Ja fa 25. Una cosa, tu vares començar, crec, a un lloc on s'assecaven obercocs, i vares començar allà la teva aventura, o m'ho han contat malament? No, sí, és vera. La primera càmera... Me van regalar una càmera quan tenia 16 anys, aquest conco meu. La primera càmera que me vaig comprar va ser una llàssica que me vaig comprar després d'haver fet feina on se queda obercocs a Manacor, és cert. És cert, no? Sí. Aquí veiem fotografies teves, comenta-mos. Sí, bé, això és un dia d'hivern a la Bufera, això és una anemone, una planta molt maca, un detall de molt a prop, molt de desenfoc. Un avisador que s'emprenya de la Bufera en temporada de cria, que s'està fuant un ogre blanc. Un coll blau que s'espolsa, s'acaba de fer net i darrere hi ha la femella. Tenen una coloració molt diferent. Aquesta m'ha fet gràcia la posada perquè la vaig fer l'altre dia, l'eclipsi de l'altre dia, l'eclipsi solar. De casualitat... Que sí el vares poder veure, perquè molt de nosaltres ens ho vàrem haver de reservar a veure-lo per la televisió o pels diaris. Era Cabrera i de casualitat el vàrem veure. L'anterior era un negró blanc gros, això torna a ser Cabrera amb un llamp allà que cau en el far d'Enciola. Perfectament definit. Quin temps es pot arribar a tardar en aconseguir aquella fotografia, la que desitges? Depèn. Hi ha factor sort, però, com me van dir una vegada, sort en té qui la cerca. Hi ha fotos que encara no he aconseguit i segurament no aconseguiré mai. Per exemple? Mira, fa tant que vaig darrere de Falcó Marí i encara no tinc una foto que m'agradi de Falcó Marí. Aquí a la Peixatera. Tinc cosetes, però no tinc coses bones. Tu formes part d'una associació, no? Tampoc ho veure internet a través d'una sèrie de l'Altra Mallorca, que hi ha diferents fotògrafs que, com tu, es dediquen a plasmar aquella Mallorca que no poden veure en cotxe ni en pressa, segurament. Sobretot en presses, sí, és cert. S'AFONIP, Associació de Fotògrafs de Natura de les Illes Balears. No record quants anys va ser que ens vàrem començar a associar, però uns 8 anys, ara no ho record. I sí, Biel Perelló i altra gent, i bastants altres. I sí, gent amb interessos en comú, amb ganes de posar i d'anar un poc junts amb aquest tema que ens agradava. Perdona que amb aquesta poesia que tinguin les teves imatges m'atrevesqui a demanar una cosa tan vulgar i material com és el tema econòmic. Els paparazzis ja saben de què viuen. Un instantani d'un famós que ve a Mallorca te pot resoldre la vida un parell d'anys. Però i vosaltres, un falcó marí o aquell llamp a Cabrera, te dona per viure? No sabem com els paparazzis certes imatges. Però, que recordi ara, a Mallorca hi ha 2 fotògrafs de natura professionals que hi viuen d'aquesta activitat, nosaltres no, la majoria no. Puntura te pots costejar una mica de l'equip o una cosa d'aquestes, però que va. Un dels objectius, de fet, de muntar de Safonip, a part de posar-nos en comú, va ser el tema de la dignificació de la nostra activitat. L'imatge sembla que era un poc lo darrer, i no se tenia massa en compte, i també va ser un poc per això, per unificar criteris, a l'hora de si s'adien qualque imatge, un poc tot això. Qui són els racons de les illes que t'han donat més alegries? Cabrera, que hi faig feina des de l'any 92. La Bufera, que l'altra foto està feta a la Bufera, és un espai excepcional per a aus i moltes altres coses. Però sobretot la Bufera perquè ofereix unes possibilitats úniques. Vull dir, des dels aguais que tenen allà muntats, es pot veure de tot, pots anar qualsevol dia de l'any que mai veuràs el mateix, està molt bé. I qualsevol altre de Mallorca. Això està fet en el Castell de l'Aró, un dia que vaig gelar per allà.
Un poc per tot, eh? Quantes hores has arribat a estar a un indret muntant guàrdia per aconseguir la foto que volies? Per no fer una foto de Falcó Marí que antes te xerrava, O sigui, damunt no ho vares he aconseguir? estat tancat quasi de sol a sol, un grapat de... He anat unes quantes vegades i, vull dir, arribar a fosca negra i anar-me'n d'allà, no sé si d'hora baixa, i no fer-la. I va venir a lo darrer un darrer dia i la vaig fer, però tanmateix va ser una foto xereca perquè estava contra llum. En canvi, era una guai que... És com un amor impossible, no?, pràcticament. Bueno, ja ho saps, que vas en això. Saps que hi ha molt de dies que no... Tant de bo. No sé si llavors seria tan divertit que cada vegada que hi vas fessis una cosa fora de sèrie. Requereix molt de sacrifici, no? Tant en Biel com la resta dels membres d'aquesta associació podeu veure la nostra natura a través de l'objectiu de les vostres càmeres. Estem en perill? Com veus el nostre estatus natural, tant de la fauna com de la flora, com del paisatge? Com ens trobem? Quina és la nostra salut real? No diré res que no se sàpiga. A Balears estem consumint territori d'una forma més que preocupant. Crec que s'haurien de començar a cercar altres fórmules ja urgents. Hi ha pràctiques que poden fer per millorar les coses a nivell individual, nosaltres des de casa nostra, quan sortim a passejar? Què recomanaries? No ho sé, sensibilitzar-me. Jo tampoc som ara aquí per començar a donar lliçons d'això, però sí, en general, sensibilitzar-nos, donar-nos compte del que tenim i que és finit. No està allà... S'acabarà. Si no anem alerta, s'acabarà. Hem de tenir cura del nostre medi ambient, del nostre entorn, i tal vegada fer fotografies a persones pot ser relativament fàcil. Ja no sé com ho veus, fer bones fotografies no, però sí que és cert que tots en la nostra càmera, clac, podem fer una foto, te puc fer una foto tu, i segurament sortiràs, si no me surt moguda, ja tindré una alegria, però hi ha un animal que especialment, no te diré que posi per les càmeres, però que sigui més atractiu a l'hora de fer-li la fotografia, que sigui més pacient, que te deixi fer la feina més bé? No ho sé. Que sigui més presumit? N'hi ha un molt vistós a la bufera, que són els avisadors. Els avisadors. Els pot tenir, bueno, des que comença la temporada de cria, que se tornen molt territorials, les còpules són molt maques i llavors quan neixen els polls i... no sé, per dir-te alguna cosa, però no penso que n'hi hagi un més que els altres. No n'hi ha un més que els altres? No. Me parlaves del falcó marí com a la fotografia que no has pogut fer, tot i que l'has feta però no has estat satisfet. Hi ha d'altres assignatures pendents? Me moriré. I el Ferreret? L'has feta? Ferreret entenc, sí. Entens de Ferrerets? Me van donar un premi de fotografia precisament amb un Ferreret. Sí, entenc de Ferrerets. Perquè són moltes les persones que no els han pogut veure, sobretot quan arribem a una certa alçada, allà on hi ha herbes, plantes i animals que potser no coneixem, perquè no els hem trobat